El rival del Joventut en la darrera jornada d'Eurocup és el Prometei Slobozne. Tenen un balanç de 9 victòries i 8 derrotes, i dels darrers 3 partits jugats n'han guanyat 2. La penya es presenta amb l'alta de Guillem Vives i només té les baixes d'Andrew Andrews i Miguel Allen. Els punts forts del Prometei és, en general, el rebot. Són líders en rebots totals i també destaquen moltíssim en el rebot ofensiu, gairebé 13 captures per partit. Són un equip molt físic i ho destaquen en taps, 3,8, líders de la competició europea. I a més, i això és un avantatge per ells, cometen molt poques pèrdues, 11,8, segurs, forts, ràpid i molt bons anotadors. Els punts dèbils, per contra, no són gaire fiables des del triple, tot i tenir un 34% d'efectivitat, van molt en ratxes. Són bastant dolents en el tir lliure, 66%, i això és un punt que haurà de tenir molt en compte el Joventut. A més, no defensen gairebé mai, encaixen 88 punts. És un equip, com hem vist en altres, que juga a anotar més dels punts que reben. I si anem a per zones, la zona esquerra de la seva defensa és un autèntic forat. Els rivals anoten i anoten molt des d'aquella zona i faria bé Durant d'optimitzar els recursos. Les claus dels partits passa bàsicament per la pressió dels exteriors als seus exteriors. Pressionar Caleb Vegada, pressionar a March seria un recurs òptim, que no puguin posar la pilota, que no puguin pensar i sobretot que no puguin córrer. Tancar el rebot, com dic, ells són molt bons en el rebot ofensiu i evitar segones oportunitats i poder controlar ha de ser clau per l'equip de Durant. Evitar que corrin, si ells se'n van de marcador i fan parcials de 8 o 9-0, segurament tindrem el partit en contra. També tenen interiors molt mòbils, Tato Diasse i Balvin, atenció que són ràpids i molt bons de cara a cistella, tenen recursos i saben anotar. Per tant, el pes ha de recaure amb Cook, amb Tomic, amb Rosianski i amb Rusic, saber treure rendiment ofensiu i defensiu. I els exteriors, Evans, Feliz, Vives i Busquets han de saber potenciar i anotar. S'ha de guanyar com sigui si el vol ser quarts en l'Eurocup.